Alves, ele foi no Alves, que acabei ao nome da tal juventude, é que eu trabalhar porque l'art e a cultura siguin eines. Eines de futuro para o enriquecimento personal e o apoderamento dos nossos jovens. L'any 77, aquest grup de gent de Terrassa, aquests dinamitzadors de Terrassa, doncs van tenir l'oportunitat de proposar amb altres ciutats de Catalunya, crec que ens ho van proposar 7 o 8 ciutats, de fer una cosa semblant, diguéssim, no? Que era organitzar espectacles per nois i noies en català. Aquesta organització es deia Rialles, de fet segueix existint, i així ens va començar el que va ser la primera programació d'espectacles per nois i noies, que tenia la característica de que els que ho organitzaven, o els que organitzaven, en el cas de Manresa era un grup de gent, en aquest cas érem en aquells moments joves, que érem tan joves que en cap cas érem pares de família que teníem uns nens als quals no sabíem què portar-los, no era el nostre cas, en altres llocs potser sí que passava, sinó que era un grup de joves que vam veure que ens va semblar que estaria bé que a Manresa hi hagués una programació per nens i nenes de música, de teatre i fins i tot de cinema, i que us explicaré com ho vam fer. No? I així va ser quan jo em vaig introduir, insisteixo, la filla de professor de FP, d'electrònica, en un institut de Manresa, i amb un grup de persones, a mi m'agrada utilitzar la paraula inquietes culturals, podríem dir dinamitzadors, no sabíem ni que existia la paraula, animadors, no sabíem que existia, gestors, les gestories era una altra cosa i per tant aquestes paraules no existien, i en canvi inquiets, què ens d'això? Pues, ganes de fer coses, no? Ganes que jo crec que segueixen tenint una part no important, no un tant per cent elevat, dels nois i noies que tenim als nostres pobles i ciutats. Els ganiters s'apuntarien a el que fos, tenen ganes. I això és un tant per cent de la població, que podríem dir doncs, que podria ser doncs, un 10, un 15, un 17%, exactament el que passava fa 30 anys i exactament el que passa amb el món adult. No? La majoria d'adults passen olímpicament de tot i hi ha un 10-15% de gent que està ficat en les coses. Però déu-n'hi-do del que es pot fer amb aquest 10-15%, no ens hem de tabalar doncs, perquè hi hagi el 85% de la població que simplement com a molt consumeix, com a molt, o si més no, ni consumeix. Per consumir sempre es consumeix, perquè estan assentat a un sofà veient la tele, en el fons també és un consum cultural. Tots els programadors de la província de Barcelona amb què treballem amb ells, una certa por als joves li tenen. I per tant, si tens por, després pots dir que ens agradaria que vinguessin els joves, perquè si no venen, el futur quin serà, diguéssim, no? Si els joves no venen, ja, però què estàs disposat a fer? I quines són les pors, què penses que passarà si programes per joves, si venen per joves? Creus que et cremaran el teatre? Creus que... Què faran? Menjaran pipes? Sí, potser sí, però bueno, sí. Posaran els peus a la cadira del davant? Sí, potser sí, però potser no. Les edats dels nanos que ara tenim als instituts de l'ESO, 12-16 anys, especialment 12-13 anys, són de molt bon fer, són els nanos amb més predisposició, tenen moltes ganes de fer, i el fet que estiguin allà a dintre de l'institut facilita molt les coses, perquè estan allà. Perquè esclar, quan tu planteges, i els de 19, tant és que sigui de Navàs, que sigui de Manresa, que sigui de Barcelona, què fan els de 19 anys? Mira, Navàs o pobles més petits encara, els de 19 sí, el de fulano de tal lloc i tal, però on estan els joves? No ho sabem on estan els joves. Diem, uns a la Universitat d'Alt d'Estavall, i per tant es fa molt difícil treballar amb els joves de 19 anys, has de fer unes campanyes molt importants. En canvi, a l'institut els hi tens, i mentre els hi tens, jo insisteixo, sé que de vegades podeu tenir, haver tingut experiències negatives de falta de col·laboració dels instituts, pot ser, els directius, però val la pena insistir-hi. Per tant, l'edat aquesta, 12-16 anys especialment, doncs els nanos quan passen a batxillerat els agafa ja una cosa de la pressió, de la selectivitat, tot això que fa que estiguin menys receptius. No? Però aquesta edat, tot el que feu, ja sé que no ve el cas això, però aprofiteu-ho i lluiteu-hi i insistiu-hi, i la millor no és l'equip directiu, la millor és algun professor que us dona manera d'entrar i que és possible i que és fer-los-hi veure. Organitzem des del casal un visionat d'una pel·lícula i en fem una presentació i en fem un debat, també déu-n'hi-do del joc que dona, no és només anar a veure una pel·lícula, és igual la que sigui, no? Dona, i per tant hi ha alguns dels aspectes o de les habilitats que es poden treballar.
És a dir, tu passes una pel·lícula amb un grup de 4 o 5 nanos o 6, no? Que és barato perquè tens el projector, tens el DVD, és barato. Bueno, quan s'acaba la pel·lícula, obrir un torn de paraules, doncs no deixa de ser un repte per aquells nanos, i nanos que no estan acostumats a parlar o que el que diuen normalment doncs, són tonteries perquè no se n'espera res més que ells. Aquests ja hi són, ja diran, ja faran la broma, potser perquè no saben què més dir, però si això li saps donar la volta, la possibilitat de una de les habilitats que es poden treballar després d'haver vist una pel·lícula, per posar un exemple d'una cosa que és fàcil i gratuïta. I també és una bona experiència per la seva vida haver participat en processos, en haver de decidir coses, de farem pagar o no farem pagar, va, què podríem fer pagar? Fem pagar 1 euro, 2 euros, 5 euros, serà car, què vol dir ser car, com invertim els diners, tot això, aquesta discussió amb joves, no? De dir, ostres, és que portar un, no sé qui, un disjockey, doncs val uns diners, i per tant aquests diners doncs estaria bé que una part ho paguessin els nanos, a no ser que tinguem ja un pressupost, i per tant, quan podríem fer pagar? Aquest debat de quan fer pagar la persona aquesta, quin mèrit té que una persona sigui disjockey, per què es mereix cobrar, per què no, què cobren altres professions, què cobren els futbolistes, què cobren la gent que fa segons quines fets. Tot això són debats que tenen més importància que finalment la pel·lícula que passem, i per tant el procés és molt important. Diputació de Barcelona.